a l'Escola Montserrat de tot aquest projecte Tàndem ens quedarà la ciència, segur, a les hores de laboratori i tot el tema de medi natural i medi social en projectes. El repte principal de l'IRB Barcelona en aquest projecte Tàndem ha sigut doncs, portar aquesta ciència pionera que fem a l'institut a les aules de primària. El que fem és posar a treballar plegats una institució de referència de qualsevol àmbit amb una escola que tingui ganes d'innovar, millorar, transformar-se. El projecte Tàndem ha servit per refer o tornar a pensar com ensenyar als nens. Ara es parteix molt més dels interessos que tenen els nens i se'ls fa partícips des del principi. No se'ls dona res fet, sinó que a poc amb ells va creixent el projecte. Lo que més m'ha agradat ha sigut quan han vingut els científics aquí a l'escola i hem gaudit tots els experiments i quan vam anar a l'IRB i tot això. Realment és un premi poder treballar amb aquesta canalla. I realment el que també és molt important és treballar amb els professors. Els professors de l'Escola Montserrat han demostrat un interès extraordinari per desenvolupar aquest projecte i de fet ells són els grans protagonistes d'aquesta història. Any a any hem anat com distribuint una mica no només els continguts, sinó la manera de treballar. Sobretot el tema de crear hipòtesis, de fer-nos preguntes, d'organitzar molt la feina amb els nens. Tenim una bola que té el nostre ADN i hi havia com uns fils de colors que hi havia ulls d'un color, per exemple blau, marró, i llavors vam agafar el color que ens corresponia, que era el color del nostre ull, de la nostra llengua, i doncs a mi m'ha tocat aquest. El projecte Tàndem pues, ha sigut una oportunitat per a treballar amb els més petits, no? I apropar la nostra feina al que els més petits, que crec que són els que estan més motivats, no? A l'hora d'aprendre coses sobre ciència. Això de les mosques, perquè donava una miqueta de, no sé, de por, però també m'agradava. Què has vist que hi havia? Què hi ha? Pelos. Molt xulo, no?, veure que els nens realment s'interessen moltíssim per tot el que els hi expliques i quan veuen, per exemple, alguna cosa al microscopi, no?, la cara que fan, que se'ls il·lumina. Me ha gustado mucho trabajar con estos chicos porque se les veía muy, muy, muy felices con todas las actividades y bueno, y ha sido muy, muy, muy especial. Es tracta de que la visió científica transpiri i impregni tot el projecte educatiu. Tenen com el mètode científic, la manera de treballar de manera cooperativa i adquirida, i és impressionant. Veure-ho dins de l'aula, com ells sols s'organitzen, ells creen, ells fan, i els interessos són seus, per tant ho viuen. Que l'escola faci aquest tipus de projectes motiva molt els nens i és molt interessant, sí. Aquests 3 anys han sigut per posar en marxa tot un projecte i ara, clar, el que ens queda, doncs ho hem de continuar nosaltres. Una persona educada sobre la base de la ciència no vol dir que hagi de ser un científic, però sí que és capaç de pensar i entendre com pensa un científic, és una persona molt més educada i és una persona molt més difícil d'enganyar. Tu, quan siguis gran, has pensat una mica què vols fer? Sí, científic o enginyer.